de Terra Baixa, l'arcàngel Gabriel dels Pastorets, o personatges com Don Joan o Hamlet es mouen en uns espais clarament delimitats, vesteixen com s'escau a la seva època i toquen i remenen uns objectes que, com el mateix vestuari i l'escenografia, han estat pensats i construïts per a fer teatre. Com uns bons canelons que necessiten una beixamel melosa o una pizza autèntica que demana desfer la mozzarella, la decoració, el vestuari o l'atrezzo acompanyen el text i els actors a dalt dels escenaris i poden arribar a ser elements imprescindibles per a una peça teatral. Imprescindible no hi ha res en aquest món. Hi ha una cosa que tenim aquí, que són els pastorets, pastorets que any rere any es van enviant a molts pobles de Catalunya i que fan que es pugui mantenir aquesta tradició tan arrelada i que possiblement és una mica el bressol de tota la gent de teatre d'aquest país. En los momentos en que tenemos un buen taller, una buena modista que es capaz de favorecer un figurín y darle la realización con lo cual ha sido concebido, la esencia del teatro en cuanto a vestuario sí que està. Mantenim el que seria la memòria col·lectiva en tant en quant objecte. I a l'estar aquesta memòria col·lectiva és quan algú la retroba a casa nostra mitjançant un rellotge o uns objectes. Hem trucat a les portes dels tallers de Jordi Salvador, José Ramon Peris i Jordi Artigau. Hi hem entrat i hem descobert que, com altres constructors de fantasia, guarden als seus magatzems una bona part de la història teatral d'aquest país. Ara som a la teatreria. Preguntem a Jordi Salvador com endreça i classifica els decorats. Bé, els decorats, els que tenim aquí, que són bàsicament els de pastorets, els classifiquem bàsicament per quadres, és a dir, tenim piles on els decorats estan absolutament plegats, perfectament repassats, i es posen en uns prestatges per temes, és a dir, les cases de Maria van amb les cases de Maria, els inferns van amb els inferns, les cases de Josep amb les cases de Josep. Bé, aquí és on tenim guardat els decorats dels pastorets. De fet, ara no n'hi ha gaires, perquè són tots a fora, en els pobles de tot Catalunya, fent el seu servei, és a dir, fent pastorets. Aquí tenim un taló de temple. De fet, és el número 1, és un dels més vells que hi ha al taller, és fet del meu pare cap allà a l'any 50, aproximadament. Som-hi. Talons com aquest es troben desplegats a les tramoies de molts teatres per una de les representacions més populars, els pastorets, que, com cada any, s'escenifiquen en moltes poblacions fins a finals de febrer. Abans era bàsicament un client de teatre ficcionat. En aquests moments estem treballant tan aviat per un teatre Apolo fent revista, com per l'Amparo Moreno, com per un Arnau, com per grups de teatre ficcionat que encara volen fer decorats ben fets, a banda de tot un altre vessant important que fem aquí, que és tota la part d'equipament de teatres. El material es renova de tant en tant. La construcció d'un taló de fons necessita una tècnica especial. Pintar un taló requereix un gran espai, uns instruments particulars i la capacitat del pintor de recrear a curta distància un joc de proporcions i perspectives que s'hauran d'exposar dalt de l'escenari lluny de l'espectador. El procediment, evidentment, primer hi ha una xerrada prèvia amb el director o amb l'empresari. En molts casos, nosaltres, per exemple, treballem a vegades que no hi ha un director fix en una producció, com per exemple passant al Music Hall, i a partir d'aquí es creen uns primers esbossos que es comenten, que es parlen, que es comenten amb tothom. Vull dir, ja et dic, si és director és facilíssim, si no és director és més difícil. I es fan aquests esbossos, passa un teatrí, es fan els plànols tècnics, molt important, i a partir d'aquí, apa, mans a la feina, cap al taller, tallar fusta, soldar, pintar, esculpir i acabar. I entregar al teatre, i a muntar-ho. De la decoració al vestuari, som a Casa Peris, una casa de llarga tradició en l'art de mudar actors i actrius, professionals i aficionats amb personatges de ficció. La Casa Peris se fundó en Valencia en 1840. Por mi bisabuela, que era modista, y mi bisabuelo, que era molinero de arroz. Pero claro, era molinero de arroz, pero también era violinista de la Filarmónica de Valencia, lo cual le daba mucha relación con compañías de zarzuela. Y viendo la necesidad que tenían de vestuario, y siendo su mujer modista, pues montaron un taller
que fue prosperando hasta nuestros días. Son nuestros clientes la gente del cine, la gente del teatro, la gente del espectáculo y también como comercialización secundaria, pues la gente de la calle que nos alquila vestuario para fiestas. Por ejemplo, estos trajes son unos vestuarios muy vistosos, por ser del siglo XVIII, de la época rococó. Están bordados y por esto solemos pedir pues 25 o 30.000 o 20.000 pesetas en su alquiler, que es un poco lo más caro que nosotros alquilamos. Este traje lo hicimos para la película de Gonzalo Suárez, Don Juan en los infiernos. Su diseño es de Yvonne Blake, que es una figurinista inglesa que afortunadamente vive en España por estar casada con un productor de cine español y que en su tiempo ganó el Oscar de Hollywood con colaboración nuestra también por la película Nicolás y Alejandra. Como contrapartida, estos trajes, estos vestidos de Charleston, es una confección mucho más sencilla o muy sencilla, pero que tienen su gracia, pues para fiestas de carnaval se alquilan mucho por 8 o 10.000 pesetas. Casa Peris, amb representació a Barcelona, Madrid i Fuenlabrada, utilitza teixits nobles en el vestuari que confecciona i tracta d'alta costura teatral les seves creacions. Nosotros tenemos alrededor de entre 400.000 trajes y 1 millón. Conservar estos con un sistema racional sería enormemente caro. Y la única forma que podemos hacerla es en función del uso que vamos haciendo. I un bon vestit demana sovint una bona perruca. Un rei sense barba blanca es podria dir Melcior? Seria Cleopatra una bellesa rossa? El perruquer Josep Marquès de Maret exposa la seva opinió. Una obra molt ben vestida, però poc ambientada, tant de maquillatge com de perruqueria, crec que és una cosa que no està completa. Per acabar la decoració a l'escenari necessitem atrezzo. Espases, bidons, gerres, claus, bicicletes, cadires, fanals, ganivets, plats i olles... Tot un reguitzell d'objectes que s'apilen en un desordre aparent al magatzem de Jordi Artigau. Diu la llegenda, no?, que vam a començar amb el besavi del meu avi, que era tramollista de teatre, i va començar a comprar unes pistoles i les llogava per les obres del teatre, i així, a poc a poc, suposo que el meu besavi, el meu avi, el meu pare, han anat recollint objectes, segons necessitats, i hem anat obtenint això. El client habitual, fora d'aquell que ja era del meu avi o era del meu pare, o sigui, gent que realment porta molts anys treballant i són de tradició, que cada cop en van quedant menys. El modern, diguéssim, el d'avui en dia, client habitual, és bastant passa volant. Des de canelobres per a qualsevol taula fins a pistoles per a qualsevol assassí. Per a un Shakespeare o un Rossinyol, a la llista del material hi ha l'objecte que necessitem. Pues avui en dia el que té més èxit, quasi, fa vergonya dir-ho amb tot el material que intentem recollir i tindre, són unes caixes de fusta per fer aquests típics carrerons sistema americans on hi ha unes coses tirades i un noi mal vestit, vull dir, canta o salta o pren xiclets i beu cafè o una altra cosa. El més barat pot ser un tros de cordill, perquè potser un tros de cordill embrutat o desgastat és difícil de trobar. I el més car, normalment, és aquell que encerta a la perfecció la idea que tenia algú que necessitava. Vull dir, pots tindre una cosa que pot valdre 1 milió de pessetes, que com que no el necessitem, no serveix absolutament per res. Fins al dia que es necessiti, l'encertem, i llavors en aquell moment serà el més valuós. Suposo que el més valuós que tenim és el temps i el moment. Les funcions teatrals, siguin de professionals o aficionats, poden donar vida a cadascun d'aquests objectes. Ara dormen estibats anònimament, però damunt de l'escenari i en la mà d'un personatge, qualsevol d'aquests objectes pot arribar a agafar vida i lluir amb tota la força de la ficció.